Doncs... Molt bon dia a tothom, senyor regidor i regidors, senyor secretari, també aquella gent que ens estigui mirant via internet o via streaming. Es tracta del ple extraordinari i urgent que hem de celebrar amb motiu de l'elecció de les meses de les futures eleccions al Parlament de Catalunya. Com bé sabeu, el decret de la Generalitat va estar impugnat i per tant, com a mesura cautelar, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va dictar que la no suspensió de les eleccions. Dijous s'ha de pronunciar respecte als recursos, però avui és l'últim dia que hi havia marcat en l'anterior normativa per tal de celebrar aquest ple per escollir les meses. L'hem hagut de celebrar, l'hem hagut de convocar avui a les 8 del matí i, per tant, aquí hi som. I el primer punt de l'ordre del dia és precisament el vot de la urgència i de l'extraordinari i de l'urgent d'aquest ple. Per tant, hi ha algun inconvenient al respecte? Estaríem d'acord tots? Hi ha unanimitat en declarar la urgència en funció del mateix que ha dit l'alcalde, que és la decisió del TSJ. I, per tant, si no, passo a fer votació per partits. Considerem unanimitat? Gràcies. Doncs unanimitat. Passaríem al punt segon del dia, que és l'elecció del sorteig de les taules. Quan vulgui, senyor secretari. Sí.